Bueno, jo vaig néixer a Manresa i vaig viure la meva infantesa a prop d'Andorra, per tant, no sóc valencià d'origen. Vingui a estudiar a València i després lliurement vaig decidir quedar-me en aquest país perquè m'agradava, perquè volia viure en ell. Per tant, tinc un avantatge. He decidit, sóc dels valencians que han decidit personalment ser valencians. No per una qüestió dels seus pares, sinó per una decisió personal. I m'agrada aquest país, crec que és un país molt interessant, és una ciutat encantadora, València, és una ciutat que pot millorar moltíssim, per això estem treballant en aquesta direcció, i és una ciutat que d'alguna manera el 9 d'octubre simbolitza perfectament. La nostra senyera és una senyera amb molta tradició, és una senyera que ha tingut també, s'ha de dir, al seu voltant molts problemes, molts conflictes, i és una senyera que hem de reivindicar en la ciutat de València per a totes les persones, sobretot per a totes les persones que ens sentim valencianes. Per això nosaltres hem volgut, en este dia, plantejar el tema de la senyera, repartir senyeres entre la gent que ho vulga i sobretot defensar que la senyera és de tots i no permetre que la senyera puga ser una eina per a tapar els problemes que té la ciutat de València, que té la comunitat valenciana i que per damunt de tot tenim les valencianes i els valencians amb gravíssims problemes econòmics i socials.